Bé, moltes gràcies per donar-me la possibilitat d'enriquir-me aquest matí escoltant dues magnífiques conferències. Felicito per el codi ètic, tant a nivell d'Europa com el que tenim a Catalunya. Com a professora d'ètica he de dir que està bastant ben fet i me n'alegro molt de la iniciativa de veure que també en el Departament de Justícia s'estan fent aquestes qüestions d'ètica aplicada, igualment que fa anys que portem al Departament de Salut amb la bioètica o amb el Departament de Benestar Social i Família en l'àmbit de serveis socials. Us trobaven a faltar en l'àmbit aquest. Vaig a dividir la meva xerrada en tres parts. Al parlar l'última, algunes coses ja s'han dit i, per tant, només subratllaré algunes qüestions més des de la perspectiva meva, que és l'ètica aplicada. Parlaré de tres parts, però incidiré en algunes més en concret, que és i ara què fem una vegada això ja està. Aquestes tres parts seran, com que la meva conferència es diu ètica aplicada a l'execució penal, voldria fer una petita història de què és això de l'ètica aplicada i preguntar-nos si és una moda, la de l'ètica i la dels codis. I com a tota moda, es passarà. Una segona part, voldria insistir en el que els meus col·legues que m'han precedit ja han parlat també, però des d'una altra perspectiva, que és més la acadèmica de l'ètica i a més d'ètica aplicada, on estic treballant contínuament amb professionals intervenint en el món sanitari i de serveis socials i d'ONGs. I en la segona part parlaré de raons per a un codi en una administració de justícia i en concret en el sector d'execució penal, però no del que ja han dit els meus companys perquè no repetiré, algunes qüestions que subratllaria més o que no han tret. I la tercera part, que és el com, perquè jo parteixo de que un codi ètic com el que tenim ara i una comissió de seguiment com la que ens han presentat és una condició necessària, però no suficient. I per tant apuntaré a les altres coses que cal completar perquè no fracassi la feina que es pretén amb el codi d'ètica i amb la comissió de seguiment. I les altres coses que són també importants per a que sigui suficient i necessari el codi ètic, esmentaré algunes i a més explicaré algunes experiències que ens han funcionat i per tant teniu un avantatge en justícia de començar ara perquè ja podem anar-hi del braç d'algunes iniciatives que han funcionat, altres que no, altres que hem de reconsiderar-les i per tant mirem què han fet les altres ètiques aplicades en el món de la empresa, en el món dels mitjans de comunicació, en el món de serveis socials o en el món de la salut. Bé, començo amb la primera part, una petita història d'això de l'ètica aplicada i si en el fons això de l'ètica és una moda. Voldria començar dient que a mi m'agrada distingir entre l'ètica i la moral i això és important en el nostre segle XXI perquè vivim en societats moralment plurals, diverses culturals, tecnològiques i altament juridificades. Com a mínim, aquestes quatre característiques farien referència a la necessitat de distingir una mica això de l'ètica i la moral. La moral de qui? De quina societat, de quin col·lectiu, de quina persona? I per això vull subratllar la importància de parlar de ètica com a pensament i la moral com a viscuda. L'ètica és pensada i la moral és viscuda. I per això estem parlant de codis d'ètica i no tant de moral, perquè se'ns queden obsoletes les morals, perquè hem de parlar d'una ètica pública i normalment les morals són més de consciència i més privades. I en la societat contemporània, sobretot a partir del 1970, comencen a sorgir una sèrie d'iniciatives de l'àmbit professional i acadèmic i que li posen el títol d'ètica aplicada. Clar, els que es portaven anys dedicant-nos a l'ètica es va cridar l'atenció a l'adjectiu d'aplicada, perquè vol dir una bona ètica, és a dir, que s'aplica, és a dir, disciplinada, com si les altres no ho fossin, o també significava una ètica aplicada que
deixa de ser un discurs teòric, aristotèlic, kantià, que llegim els quatre que estem a les facultats de filosofia, però que no qualla, que no s'encarna, i per això cal aplicar-se, vol dir implementar-la, encarnar-la, vivenciar-la. Per aquí anava la cosa. Es tractava que l'ètica feia molts segles que anava funcionant, però no acabava d'encarnar-se, no acabava de prendre cos, i el que més m'interessa avui aquí, no acabava d'organitzar-se, de quallar en estructures més organitzatives. De manera que els motius pels quals calia fer una ètica, no només una moral, és perquè la nostra societat és vertiginosament canviant i contínuament està replantejant-se els costums i hàbits, els mos mores, i fins i tot el propi ordenament jurídic. Necessitàvem no només vivenciar i viure, evidentment, si és ètica aplicada, acabarem aterrant en morals, sobretot necessitàvem pensar-ho. I com vostès saben, per a pensar bé cal pensar deliberativa i dialògicament. I per tant calia pensar en conjunt. De manera que si hi ha una ètica que s'ha convertit en moda, i ho és precisament perquè tenim problemes. No és perquè de cop i volta, com a la Rigoberta Menchú, ens ha nascut la consciència, que també, sinó perquè ens han adonat de que les maneres habituals de procedir, les maneres habituals, les morals, no acabaven d'entomar una resolució eficient, eficaç, de qualitat, de les noves problemàtiques que les noves realitats, massa juridificades, i dic massa cosa feta, molt tecnificades, no dic massa, però sí molt, moralment plural, cap adjectiu, moralment plural, ni bo ni massa, moralment plural, i diverses culturals, fan molt difícil saber què és respectable, què no, què conservem i què cal repensar. I per tot això ens cal molta més ètica que moral, però això sí, una ètica aplicada. I una ètica aplicada significa posar no només mans a l'obra, sinó pensament a l'acció. Pensament a l'acció. I nosaltres estem parlant d'ètiques aplicades a entorns professionals, organitzatius, sectorials, en el que hi ha molta acció. Calia posar pensament a l'acció. I pensament perquè acabés en una acció col·lectiva i concertada, no en una acció estrictament individual i privada. Una acció cooperativa i col·lectiva. A més, havia de ser una acció que no només es tanqués amb una tradicional manera d'entendre les morals i les ètiques, que eren de convicció. És a dir, jo tinc uns valors, tinc una consciència d'aquests valors, tinc unes profundes conviccions morals i en coherència amb aquesta consciència, amb aquests valors, amb aquestes normes, actuo. Havíem d'anar-hi una mica més enllà, ampliar els dos ítems d'aquestes ètiques de convicció. Max Weber va fer la primera distinció entre conviccions i responsabilitats. I no és que es tracta d'abandonar les conviccions, ni d'abandonar les consciències, ni molt menys les accions. Es tractava d'ampliar-ho. I d'aquests dos ítems parla també dels agents, que ja no és un agent individual, un individu i la seva consciència, sinó que els grans agents de canvi en el segle XX i XXI són les organitzacions i les organitzacions de professionals. I com després veurem, no me basta amb la deontologia. No me basta amb la deontologia, i això ja s'ha dit. Calia, a més, ampliar-ho, per tant, a agents col·lectius, institucions, organitzacions, sectors, no només a l'estrictament individual, ni només a l'Estat, sinó, a més, calia ampliar-lo als afectats per les decisions, per les accions, i tenir en compte l'impacte o les conseqüències. I això se'n diu una ètica de la responsabilitat. No basta amb la bona voluntat d'una gent que té la consciència tranquil·la. Cal també anar-hi més enllà a l'impacte d'aquestes accions, a les conseqüències d'aquestes accions, amb els afectats per aquestes decisions. És, per tant, una ètica que havia de parlar d'acció col·lectiva concertada, de responsabilitat, de professionals i organitzacionals en una societat amb grans canvis de valors. I això exigia tres grans canvis amb la manera d'abordar les ètiques aplicades a partir més o menys dels anys 70. Primer canvi,
La consciència, aquesta capacitat d'adonar-se de la càrrega moral de l'acte, s'educa, madura. Els psicòlegs evolutius, Piaget, Kohlberg, Gilligan, ens han demostrat que la millor manera de fer evolucionar les consciències dels ciutadans i dels professionals i, per tant, de les societats, és gestionant els seus propis conflictes morals, els seus propis dilemes. No hi ha res millor per millorar amb maduresa que gestionar dilemes i conflictes morals. I necessitem, per fer-ho, adonar-nos de la caducitat o obsolescència de les maneres habituals de procedir, que eren les morals de sempre. I calia regenerar, recrear les maneres de fer, les morals. I per això necessitem ètica i una consciència madura del nivell postconvencional. Del nivell 5. 6 encara no hem detectat que existeixi. Però del nivell 5, de l'estadi 5 en el nivell postconvencional, que és crític amb les conveniències i amb les convencions. Segona, necessitem, i això m'aturaré després molt, perquè per mi és molt important, necessitem saber distingir, jerarquitzar i conciliar quatre ètiques. I la nostra democràcia és molt jove, just acaba de sortir de la seva joventut, perquè hagués tingut el carnet jove fins als 29 anys. Per tant, és una democràcia molt jove i no té massa clares les distincions entre l'ètica personal, l'ètica professional, l'ètica de l'organització o institució on un desenvolupa la seva professió i l'ètica pública o cívica de l'espai públic on hem de convivir distintes organitzacions, institucions, professions i persones. I tenim una manca de tradició en l'ètica pública, cívica. La col·lega Victoria Camps ho diu molt bé: aquest país cada vegada que té un problema en fa una assignatura. Jo le segueixo i diem, i cada vegada que canviem de govern canviem el contingut de l'assignatura, sinó l'assignatura, léase educació per a la ciutadania. Tenim un greu problema amb l'ètica pública o cívica i tenim un greu problema amb l'ètica de l'organització. I quin és el problema? Que són jeràrquicament superiors quan treballem en professions i organitzacions i brillen per la seva absència, perquè ningú sap quina consciència les representa, perquè com que són persones jurídiques, les organitzacions i institucions, i la societat és una persona, té consciència. Jo he fet aquest exercici quan faig classes de formació a professionals. Jerarquitza'm, quan vas a treballar, quina és la primera ètica que hauries de tenir en compte? I parlo normalment de formar professionals de servei públic, de l'àmbit social, sanitari, educatiu. I quan dic quina és l'ètica més important, me diuen la personal. Evidentment que un ve educat de casa, motivat de casa, o no hi ha Déu que l'eduqui ni el motivi. Evidentment que en aquest sentit l'ètica personal és molt important. Però tu no vens aquí en tant que la teva opció plural, moral, de vida bona, sinó que vens aquí en tant que exercint una professió per a una organització i eres la cara visible d'una institució pública, en el vostre cas d'una institució que és una administració de justícia i d'execució penal. Doncs en el nostre país no hi ha consciència de que la primera és l'ètica cívica i la segona és l'ètica de l'organització. I no hi ha consciència, entre altres coses, perquè és jove la democràcia, però també, i és un tema interessant, perquè quan formem a les facultats, en torno a la meva culpa, perquè jo soc professora universitària, formem els professionals com si aniguessin a desenvolupar la seva professió qual autònoms liberals i no treballant en un equip sota una administració o una organització. I quan arribem a parlar d'ètica, tothom entén que això té a veure amb la consciència personal, i no del tot. Per això, aquest tema, educar el nivell postconvencional de maduresa de consciència per adonar-se'n els possibles conflictes i autocontenció de l'ètica personal quan jo treballo per al servei públic a una persona que no comparteix la meva ètica i sóc representant públic d'una organització pública. Sóc la cara visible. He de tenir consciència de la jerarquia d'aquestes quatre ètiques. Insisteixo, perquè com per mi és molt important aquest punt, tornaré-hi. I per últim, també me trobo amb un altre tema que haurem de sacsejar perquè l'ètica no sigui una moda. I és, i no ho podem negar, Mr. Coyle ha parlat d'una estructura
desmoralitzada, entre altres coses, per qüestions salarials. Els que som funcionaris o tenim estatut de funcionari ens hem vist retallades no només el nostre salari, que bueno, molts de nosaltres encara som vocacionals, si no, no s'explica, però no és això només, és veure com se retallen qüestions importants de qualitat, no només de qualitat de vida, sinó de qualitat del servei. I això desmoralitza. I clar, ara venim aquí demanant-vos ètica quan esteu en un moment de greu i gran desencís. Amb professionals que som bastant vocacionals. Per tant, hi ha un terreny de certa desmoralització i això s'ha de diagnosticar també. I per últim, i no volia tampoc desconsiderar-lo, a vegades tenim com no només una desmoralització, sinó una naturalització de coses que depenen de la nostra voluntat. Per exemple, no només naturalitzem el mercat com si fos una llei de gravitació universal, i el mercat és una llei de gravitació universal i per tant com l'atracció, els cossos cauen per llei natural, doncs els mercats cauen com una mena de llei natural i no entenem que són qüestions que també depenen de la voluntat humana. Doncs quan parlem de qüestions d'execució penal, tenim molta tendència a naturalitzar la naturalesa humana i és que l'ésser humà és així, és el Hobbes de que és un home llop i res bo pot sortir i què li farem amb aquesta societat i claudiquem de la recerca i construcció i forja d'una societat justa. I a vegades aquestes complicitats larvades poden fer molt de mal a tota iniciativa que en ètica volguéssim fer. I ja per acabar amb aquesta primera part, en què volia fer una petita història de les dificultats de passar del pensament a l'acció, d'aquesta importància de l'ètica, perquè pensem perquè tenim problemes, però és una ètica de responsabilitat dialògica pensada. M'agradaria dir-los que quan hem fet, a partir dels anys 70, dels anys 20, la gran proliferació de les ètiques aplicades, doncs no partim de zero. Podem mirar el que han fet en altres sectors i tenim bones notícies regulars i dolentes en el món de la bioètica, en el món de l'ètica i mitjans de comunicació, en el món de l'ètica i els serveis socials i, evidentment, també en la business ethics, en la ètica dels negocis, ètica de les empreses. També ells han fet codis, també ells han fet comitès i comissió de seguiment, han fet memòries de responsabilitat, d'accountability, de rendiment de comptes, han fet auditories. Per tant, anem a mirar-los també a veure, perquè no és una iniciativa original, que s'ha anat bé i ho agafem i ho implementem al nostre sector, que ha anat regular i que ha anat mal i per tant no cal copiar-ho. Intentar explicar algunes cosetes que podem copiar, altres que estan regular i altres que adverteixo de perills. Vaig a la segona part. Raons per a un codi d'una administració de justícia amb el sector concret d'execució penal i d'un codi d'ètica. S'ha dit abans, el senyor Hernández, que van començar amb un codi deontològic però després van fer una bona correcció, van dir, no, millor un codi ètic, i jo me vaig alegrar de la correcció. I a més, un codi ètic i no només de conducta. I no només de conducta, perquè aquesta és la peculiaritat d'allò ètic respecte del món jurídic. M'explico. Des d'un punt de vista jurídic o contractual laboral, ens poden obligar a fer, però mai ens podran obligar a voler fer. I aquí està la especificitat de l'ètica. Treballem amb allò que hem anomenat integració, interiorització. Treballem la voluntat, el voler-ho fer. I per tant, el codi ètic no només apel·la a accions, apel·la a volicions. I per tant, apel·la a involucrar-se. I aquí he de tocar la sensibilització dels professionals i del col·lectiu. Es tracta, per tant, de fer una aposta per l'ètica. De fer una veritable aposta per l'ètica. I aquesta aposta implica treballar, i faig un joc de paraules, amb tots els stakeholders. Així és com en anglès anomenen a tots els afectats en un sector. I evidentment que els principals afectats en un sector com a execució penal, els principals afectats per la qual estem fent tot això, és la nostra missió institucional, que és precisament la qualitat d'un servei amb gent privada de llibertat i millorar que sigui el compliment de les penes, però a més sense violentar i sense oblidar els drets fonamentals que com a ciutadans tenen. Aquests són els principals afectats per la decisió, però de seguida estem els professionals.
I la responsabilitat no és la mateixa, perquè el poder diu molt de la responsabilitat i la responsabilitat és proporcional al poder. Per això aquesta jornada va fonamentalment dirigida als que més responsabilitat tenen, que és el que més poder tenen, que és precisament els professionals. Per tant, anem a fer una aposta. Estan en joc, stakeholders, és els que mantenen una aposta. Perquè descobrim el que està en joc quan està en joc. Dit en termes molt planers, descobrim la credibilitat i la legitimitat d'unes iniciatives, d'unes professions i d'unes organitzacions quan entren en descrèdit i quan el propi sector està desmoralitzat per, entre altres coses, i jo aquí sí que parlaré de dificultats, de canvis legislatius a cops de decret llei i a cops de successos. Llavors, la problemàtica no és només el principi de legalitat, sinó també quan aquesta legalitat es torna èticament conflictiva. I aquí és on tenim també temes interessantíssims a reflexionar. I després entraré aquí. Per això, per què raons per a un codi? Perquè es tracta d'accions col·lectives concertades, es tracta de pensar plegats per organitzar-nos. Perquè ens agafi, no només reunits, sinó pensats i organitzats. I no sobre la marxa anar resolent arbitràriament des de la més bona voluntat, però sense cap incidència a nivell sectorial. Per això es tractava de fer un codi de sector. Entenc que és un codi d'ètica, i s'ha dit que és d'orientacions a tots i cadascun dels staff de les que estan treballant a la execució penal. Però, i aquí afegeixo coses, hauria de ser un codi per a una orquestra sinfònica. És a dir, és la partitura. El codi és la partitura. Qui toca la partitura és cadascú dels professionals que són virtuosos del seu instrument. El codi és la partitura. Necessitem un lideratge que és un director d'orquestra i necessitem assajos generals i necessitem voler tocar tots la mateixa partitura i no cadascú que me deixin tocar el que jo vull perquè jo el meu violí ja toco molt bé. I això sona a soroll. Es tracta d'un codi que orienta la presa de decisions i orienta la gestió de conflictes. Me va agradar molt quan llegia el codi que la primera recomanació al final és la mediació. Però no només la mediació quan hi ha discrepàncies entre un professional i un altre, sinó vaig una mica més enllà, insistiré molt en aquesta qüestió. Què fem amb les discrepàncies entre cometes tècniques, que mai són només tècniques? Ja no és només apel·lar a instàncies de les mediadores. Es tracta de també crear a la llum del codi, veure si el codi il·lumina amb les seves guies, però on hauria d'anar-hi la resolució per estar en coherència amb el que el col·lectiu vol que ens caracteritzi, que són els nostres valors. Per tant, són orientacions, són partitures, ens hauria d'ajudar a dirimir conflictes i, per tant, discrepàncies. I es tracta precisament d'un codi d'ètica i per això no parla només de conducta, fer, no facis. També parla, i molt, de valors i de virtuts. D'aquells ideals pels quals es volem caracteritzar i es volem encarnar amb les nostres accions i d'aquelles actituds professionals per les quals volem que es reconegui com a professionals. Per una manera de ser, no només per una manera de fer, sinó per una manera de ser, que això acaba redundant evidentment en una manera de fer. Per tant, el codi ètic és un contracte moral. Jo faig un compromís ètic. No és un contracte només laboral, és un contracte moral. Jo em comprometo i faig una aposta perquè això surti millor. Me sé les regles del joc i vull jugar bé, vull fer fair play, que en diem. Entenc que l'escepticisme, quan parlem els professors d'ètica, de codis d'ètica, entenc l'escepticisme perquè, bueno, o és un brindis al sol, és una carta a Reis, és d'una ingenuïtat supina. Molts de vosaltres llegireu el codi i tindreu aquesta impressió. Però si això ja ho diu la Constitució, si no bastaria, no seria necessari un codi ètic, bastaria complir la llei. El problema no és d'ètica, és de legalitat. Jo vull gestionar aquest escepticisme, perquè també no podem evitar
certa sensació d'adanisme en el món assistencial en general, de serveis públics, un cert adanisme. I entenc per adanisme Adán i Eva, quan sembla ser que estem començant contínuament a replantejar-nos la nostra missió fundacional, el tema de la reinserció, o sigui, si portem anys parlant d'això, quin és el problema? Quin és el problema? I ara vols dir que amb un codi ho resoldrem? Entenc perfectament l'escepticisme. Però vull convèncer-vos de la dificultat de que ens convenci l'escepticisme, perquè llavors sí que no fem res. Per a què serveix un codi? Per ell mateix, per res. Serveix si aquí hi ha gent que se'l creu. I jo no aquí apel·lo només a l'ètica, i m'agrada dir-ho així, apel·lo també a la mística. Aquí cal creure en la causa. Aquí cal jugar-se-la. I això el codi no ho pot fer. El codi te pot obligar a fer, però no te pot obligar a voler fer. I és aquí on comença la tasca del codi ètic. Ara aquí comença la tasca. En si jo crec en això i si jo em comprometo. I aquest és un tema, evidentment, en primer lloc personal, però no només. Cal tota una comunitat, perquè com de seguida explicaré, les virtuts no s'expliquen oralment, sinó que es viuen comunitàriament. I la comunitat de convivència, que és les persones que treballeu a presons, és precisament l'equip. I les relacions de l'equip amb l'administració i l'organització. Per tant, parlem de professionals i d'ètica de l'organització. Aquest codi ens recorda el que a vegades s'oblida. Per tant, és un codi que hauria de sacsejar l'escepticisme, és un codi que és d'ètica, de pensar concertada responsablement i no només de conducta, és un contracte moral, és un codi que vol convèncer que vulguem fer, no només que fem, que vulguem fer-ho. Perquè si no el cos te delata si tu no t'ho creus. Però a més és un codi que està molt bé perquè recorda allò que la nostra societat ha oblidat, per donar-ho per suposat, que són precisament els principis, o en terminologia aristotèlica, les finalitats, en terminologia contemporània, la missió. La missió fundacional, per dir-ho així, la missió de la institució. Per què dic això, de la nostra societat oblida els fins? Perquè estem acostumats tant a fer, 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 que hem oblidat sovint el per què i el per a què. La racionalitat de la societat contemporània és estratègico-instrumental. Ens hem volcat tant amb l'eficàcia i amb l'eficiència i amb els mitjans que els boscos no es veuen perquè els arbres ens ho impedeixen. Estem tan protocol, tan Excel, tan format, tan que has oblidat els fins, les finalitats. Deia Aristòtil, segle V abans de Crist, que el fi és el principi de les accions. Per tant, tornar-hi a recordar els drets fonamentals, tornar-hi a recordar els principis, finalitats de la reinserció i de la reeducació, no està de més en una societat que tendeix a oblidar les fonamentals qüestions de coses en tantes coses per fer. Fem, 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 però hem oblidat el per què ho fem. Hem oblidat la racionalitat comunicativa o dialògica i ens posem a discutir sobre els mitjans sense parar-nos a pensar si la finalitat continua sent la que era o els mitjans l'estan tergiversant o l'estan fent oblidar. I aquests mitjans, evidentment, són la reeducació de l'ascensor social, el compliment de les penes en condicions de seguretat, la protecció dels drets i de la dignitat malgrat la condició de privació de llibertat i, per suposat, que els professionals que s'assistiu ho feu per una opció de qualitat excel·lent. I sabeu què passa? Que l'excel·lència no es pot exigir. L'excel·lència és una opció personal de millora contínua, però sí que es pot fomentar, reconèixer i compartir. I si no sé què és una bona pràctica excel·lent, si no ho sé, tinc el perill de contínuament caure en individualismes, en iniciatives una mica, perdoneu, quixotesques, en el que cadascú ho fa des de la més bona voluntat, va buscant la seva excel·lència, però com Don Quixot. Acaba descalabrat el món pitjor que estava i no li ha servit de res. Si no volem convertir l'ètica en un article de luxe de caballeros,
que poden dedicar-se a anar a canviar el món, sinó que volem convertir-la en una eina per a transformar des dels ideals de justícia, en el nostre cas les presons, no cal fer-ho individualment. Cal, evidentment, fer-ho col·lectivament. I la millor manera d'organitzar-se no és l'activisme per l'activisme, sinó posar-hi pensament a l'acció. I qui millor pensa la seva acció és qui fa l'acció. I aquí és on de seguida després entraré a parlar de la importància de les comunitats. Aquest codi parla de virtuts del professional, parla d'excel·lència professional. I això, com que no es pot exigir, requereix, i ara sí, vaig aturar-me aquí, saber jerarquitzar les preses de decisions segons aquests criteris. Primer, ètica pública, ètica cívica, que és una ètica per a l'espai públic, on no s'explica ni es diu res de com s'ha de viure. Aquí s'ha de garantir la diversitat cultural, s'ha de garantir el pluralisme moral, amb el qual el que jo he de garantir, per exemple, és el dret a la llibertat de culte, en nom del qual la persona després és budista, musulmana o atea. L'ètica cívica, la professora Cortina la va batejar com una ètica mínima. No diu com s'ha de viure, sinó els mínims morals que qualsevol persona, a qualsevol lloc, en qualsevol moment, hauria de tenir garantits. I en aquests moments de greus retallades a ciutadans tots, també estaria bé recordar la mínima habitàlia. No només els mínims morals, exigències universals, respectables, drets humans, a qualsevol persona, a qualsevol lloc, en qualsevol moment, sinó també la mínima habitàlia, és a dir, els mínims materials d'alimentació o d'habitatge, més baix dels quals estem parlant de supervivència animaloide i no de dignitat humana. Una manera molt breu de resumir aquestes qüestions és dir que una vida digna i justa, aquest és el criteri de l'ètica mínima, la dignitat i la justícia, no la qualitat de vida. Una vida digna i justa és una vida dedicada a la recerca de la vida bona. La vida bona, la qualitat de vida, o en termes més planers, la felicitat, és el criteri de l'ètica personal. I aquesta és la quarta ètica. La primera és l'ètica cívica, que és el paraigües en el que ha deixat aixoplugar a totes les ètiques personals que respecten la mínima... perquè si no la respecten són impositives, intolerants, i no respecten els mínims decents, morals o la mínima habitàlia. La ètica cívica mínima és l'ètica per a l'espai públic, és l'ètica de l'administració pública i de tots els que la exigeixen i representen. Per tant, és una ètica de dignitat i de justícia, de mínims drets. Mínims drets en el sentit de que no diu quin culte practicar, però sí que te garanteix el dret a llibertat de culte, per explicar-ho. Te diu que tens els drets polítics i te diu que tens el dret a votació, però no te diu exactament a quin partit votaràs, perquè això depèn de la teva ètica personal, de la teva manera de concebre la teva vida. La ètica cívica pública és cosmovisivament neutra. No diu com s'ha de viure i veure el món. I aquesta és la primera. La segona, immediatament després, és l'ètica de l'organització on un desenvolupa la seva professió. De manera que tu pots ser metge, advocat, mestre, treballador social, infermera, però si treballes en execució penal, tu has de tenir molt en compte, més a més de la deontologia professional del teu respectiu col·legi, que entenen, en tant que infermera, psicòloga, treballadora social, l'ètica de l'organització on tu desenvolupes la teva tasca. Per què? Perquè tu ets la cara visible d'aquesta organització. Tu no treballes com a treballadora social o com a metge qual autònom liberal i el pacient va buscar-te a casa teva. No, no. Van a una organització a la que tu representes. I aquí ve la gran pregunta. I què represento? Quina és l'ètica de l'organització? Aquests codis d'ètica volen això. Fer visible l'organització. Però fer-la visible significa que qui fa l'organització són els professionals essencialment. I per tant l'han de vivenciar ells. L'ètica de l'organització, dintre del paraigües de l'ètica cívica pública, té com a criteri la qualitat total. No la qualitat de les cures infermeres, només. No la qualitat de les cures de l'assessoria jurídica, només. No la qualitat de la bona educació social o de la mestra que està en el centre de menors. No, no. La qualitat de tots, des de que entra
hi ha les primeres cossos de seguretat fent registres i demés, la senyora de la neteja, temes de confidencialitat de les dades, informàtics, a persones més directament fent tasques assistencials. És l'ètica de l'organització, per tant, és la qualitat total, la total quality management. I això no és la suma de les qualitats individuals, no és la suma, perquè hi ha discrepàncies i conflictes. Per a començar, la gran batalla campal que tenim en les altres ètiques aplicades és entre les lògiques assistencials i les gerencials. És a dir, l'eficiència i eficàcia amb la que treballa més la lògica gerencial, infraestructures, rendiment econòmic de comptes, i la lògica assistencial, que és la persona, el seu cas, les seves circumstàncies. I aquí tenim discrepàncies greus. L'ètica de l'organització ha de vetllar per l'orquestra simfònica. No per només la qualitat assistencial, que és l'ètica de la professió, del treball social o de l'infermeria. La professió ha d'estar dintre de l'orquestra, que és la qualitat total. I jo he de distingir, dintre de les professions i les organitzacions, aquelles que fan una aposta per l'excel·lència i, per tant, per corpicar-se l'existència, d'aquells que fan una mera aposta conservadora, és a dir, de conservar-se, no complicant-se massa l'existència. No pot ser que al nostre país no hi hagi un foment de l'excel·lència i un reconeixement de l'excel·lència, sinó que hi hagi una càrrega excessiva sobre els excel·lents. Dit de manera molt breu, sintètica, i no tinc molt més temps a entrar-hi, però crec que val la pena pensar-ho, la qualitat de vida d'alguns professionals és inversament proporcional a la qualitat del seu servei. La qualitat de vida de l'excel·lent professional no pot ser tan dolenta. I és dolenta perquè pateix enormement la impotència, la manca de recolzament, cert quixotisme. I resulta que tots li reconeixem que és excel·lent, però no me compensa viure tan malament per voler ser excel·lent. Aquí és on entren aquest tipus de codis. Recolzen les iniciatives que considerem que poden ser de recerca de l'excel·lència, però no ho poden fer a nivell individual. Per tant, hem de combatre el cinisme, no es pot fer cap canvi, no es pot canviar res. Hem de combatre el conservadorisme de merament no negligència, que no hi hagi queixes, que no hi hagi expedients negatius, i hem de fer una aposta per l'excel·lència, però sol no ho puc fer. I una millor manera de trobar-te que no estàs sol és que te recolzem amb un document escrit on tu puguis dir, mire, no, està per escrit. És que això estan dient que he de fer, i jo ho estic fent. I per tant poder demanar raons, no només econòmiques, de la coherència de les polítiques i directrius organitzatives, de les eficiències professionals a la llum del codi ètic. I per això serveix un codi. Això sí, implica voler involucrar-se, jugar-se-la, apostar i, per tant, complicar-se una miqueta l'existència. I ja, per acabar, en aquesta segona part, i ja vaig al que més us interessa segurament, que és el com, el codi té en compte agents, col·lectius, professionals, organitzacions. Té en compte la consciència, ha de ser una consciència crítica, racional, postconvencional. No, sempre ho hem fet així. Per tant, ha de gestionar la resistència al canvi. Ha de treballar accions. Quines canviem, quines regenerem, quines mantenim, quines iniciem. Ha de sopesar conseqüències i, per tant, ha d'incorporar en l'avaluació de conseqüències als stakeholders. I per tant, el concepte que surt molt amb el codi és el de la participació. El principat afectat per la decisió han de prendre part en la presa de decisió. I si vosaltres ara no participeu en el codi, el feu vostre, fent esmenes, consultant dubtes, fent arribar casos, fent arribar congruències, això morirà. I hem dit que és un document viu. I viu vol dir per a martiritzar-lo. I donar-los feina a la comissió. I dintre d'un any, quan ens juntem aquí, diguem quants casos us han arribat, perquè jo us poso un cas concret. En una comissió deontològica de medicina arriben dos casos l'any i en una altra del mateix país en arriben 20. Quina és la diferència? Que uns tenen més consciència que altres? Que en uns l'assessoria jurídica resol més coses que unes altres? També. O que uns tenen ganes de prendre's molt seriosament què hi ha darrere d'un professional que fa una petició? No només és un cas, és tot un malestar en la cultura. És un sondeig molt més enllà del cas. Un codi ètic és una molt bona eina per aplicar l'ètica.
per fer ètica aplicada. És necessari, però no suficient. Nosaltres tenim 20 anys de Comitè de Bioètica a Catalunya, fem documents, fem assessoria a govern, a professionals, fem jornades de divulgació de la ciutadania, portem pràcticament 2 anys i mig d'un comitè d'ètica de serveis socials, els comitès d'ètica empresarial, els conceptes de responsabilitat social corporativa ja també porten uns 20 anys fent coses, i tenim iniciatives que ja s'han fet de comissions de seguiment, de bones pràctiques, d'un codi que no sigui només reactiu, fet un mal reaccionar, sinó que sigui proactiu, avançar-se, anticipar-se abans de que passi, formació, auditories, i el que us parlaré molt més de seguida, idees molt pràctiques per no deixar-ho en un document i en una comissió de seguiment. Ara què cal, a més, fer? Com? Una vegada m'he explicat el què i el per què, anem al com. A les preguntes sortien coses ja interessants. A la primera pregunta em sembla que dèieu per allà, com ho avaluarem? I Mr. Coyle ha dit, bueno, pues, distints països han arbitrat distintes maneres, hi ha moltes possibilitats. Hi ha possibilitats des d'una comissió de seguiment que pot demanar-hi a algú que faci un tipus d'auditoria, el síndic de greuges pot fer la seva recerca, hi ha observatoris de drets humans, universitats disposades a fer auditories sobre determinades coses, gent fent doctorats disposats a fer recerca, ja mirarem com ho podem fer. El que és molt important és que es vulgui avaluar. Per tant, es tracta, per dir-ho amb la cultura dels nord-americans i dels britànics que van una miqueta més endavant en aquestes qüestions d'ètica aplicada, no només diga allò de trust me, confia en mi. No només accountability, rendiment de comptes, tell me, per què hauria de confiar en tu, digue'm per què hauria de confiar en tu, sobretot, show me, mostra'm que ets digne de confiança del que fas i del que dius que fas. Per tant, per mi, el seguiment i l'avaluació és molt important i no es podrà fer si vosaltres no sou els més interessats en demanar-ho i en fer-ho. I no viure les peticions d'avaluació com una mena de tribunal inquisitorial, perquè no és això. Ho haurem viscut malament. Però, a més, anem a buscar coses de maneres d'implementar-ho i aplicar-ho. Ja hem vist comissió de seguiment, com fer-li les consultes. Però no només això. Avaluacions de la implementació del codi, auditories, memòries, de què s'ha fet. I ara vaig a coses molt concretes que s'estan funcionant a bioètica i a serveis socials. Crea el que en què bioètica s'ha anomenat comitès d'ètica assistencials, en les empreses es diuen comitès d'ètica de l'empresa o de l'organització, i en espais i en el món de serveis socials hem anomenat espais de reflexió en ètica. Què és això? Doncs és no fer de l'ètica quelcom que ara aterra i a més a més hem de mirar el codi d'ètica. No es tracta d'això. Es tracta que els professionals, quan tenen una problemàtica ètica, que no és a seques problemàtica ètica, sempre és una discrepància alhora tècnica i fins i tot a vegades terapèutica, es tracta que els espais de reflexió siguin llocs, espais, amb temps organitzativament reconeguts, i no, a més, quan surti la gent de treballar, a més, que es reuneixin, perquè llavors està condemnat al fracàs. Es tracta que de tant en tant ens juntem i exposem la problemàtica que trobem. Insisteixo, la problemàtica mai és, o quasi mai és, a seques ètica. És alhora jurídica, és tècnica, és psicològica, per tant, és aquests espais de trobada, que poden ser, si voleu, espais de supervisió, el que tu presentes com una, per exemple, discrepància tècnica entre què diu el metge i què diu l'educador social, què diu el psiquiatre i què diu l'advocat. Les discrepàncies tècniques són moltes vegades també discussions importants sobre el servei de qui estem. I són discrepàncies ètiques. No estan els fets, els valors i les lleis, sinó que tot alhora serien uns espais on reflexionem sobre casos que generen certa complexitat, certa discrepància entre directrius, entre col·legues, incoherències o el codi contempla llacunes. M'ha agradat moltíssim veure en el codi l'apel·lació al que els clàssics anomenaven epikeia i en el món més jurídic s'anomena equitat, fairness. Es tracta que tu pots veure en l'execució penal
que el legislador no havia contemplat exactament el cas i que tu que tens davant el cas te n'adones que l'aplicació, principi de legalitat, tal qual de la regla, de la norma, fa més mal del que el pretén evitar i que si el legislador ho veiés se n'adonaria de que hi ha una llacuna jurídica o hi ha una injustícia si està contemplat el cas, però no del tot aquest. I aquí venim un tema molt interessant. No només es tracta des d'aquests espais de reflexió de veure quines problemàtiques ètiques tenim, quines discrepàncies tècniques tenim, també veure i aixecar veus de les injustícies que a l'hora de la veritat l'aplicació d'una determinada norma pot generar per a una persona pel que fa a drets fonamentals o seguretat en el compliment de les penes. De manera que és una eina molt potent aquesta del codi i de l'espai, perquè també podria, no només millora la qualitat assistencial, la qualitat de la professió i de l'organització, sinó també aixecar veus sobre la insuficiència legislativa o sobre la injustícia legislativa. I vaig més enllà. I aquí sortiran temes que hauran d'agafar-nos una miqueta pensats i organitzats perquè en altres sectors ja ens ha passat. I què passa quan hi ha una discrepància entre el principi de legalitat i la llei que s'ha d'aplicar, atenta claríssimament contra drets constitucionals, atenta contra la deontologia professional, atenta contra l'ètica de l'organització i resulta que un professional, per exemple, es troba havent de fer per contracte laboral, per obediència a la llei, per professional funcionari públic, havent d'obeir una llei que ell, en consciència, coherència, honestedat, integritat, troba injusta. Estic parlant del dret a l'objecció de consciència. Per exemple, ha passat allà? I perquè només així passa ell, en aquest moment, jurídicament, com a tal, reconegut, dret a l'objecció de consciència, dret a l'objecció de consciència com a tal, l'ordenament jurídic en aquest moment, per la llei de reproductiva sexual del 2010, només ho permeten persones vinculades directament. Per tant, s'inaugura una vida al món de les organitzacions, en el món de l'execució penal, amb el codi ètic, que va molt més enllà d'un codi, i va molt més enllà de, entre comete, fer bondat. A mi això no m'interessa, personalment. A mi el que m'interessa és la potència de regenerar, estar-hi a l'alçada dels temps, de regenerar les maneres d'exercir la professió al segle XXI, atenent a casos particulars que són persones i circumstàncies, i veient que els procediments administratius, jurídics, se poden quedar a vegades obsolets, el tipus de procediments que tenen és d'una lentitud i que fa mal, i ningú li arriba a dir que fa mal perquè nosaltres que ho veiem no tenim eines per fer-ho arribar. Sí que tenim eines, tenim síndic de greuges, però també té molta feina. Doncs hi ha una potència immensa en el codi i en aquests espais de reflexió, però sols no podeu. Per tant, aquests espais de trobada, que poden ser espais de supervisió, espais de trobada de relacions amb els distints cossos professionals, tenen claríssimament una missió d'excel·lència professional, però implica tenir ganes de reunir-se per a veure quines són les nostres discrepàncies, quines les nostres incoherències i, per cert, també, quina és una molt bona pràctica que caldria compartir i fer arribar a qualsevol altres perquè un dia que estem en un cas similar no tornin a començar des de zero ineficientment. Perquè nosaltres ja vam fer una pràctica d'aquest tipus i la podem compartir. Així doncs, una altra eina molt important d'aquest codi ètic podria ser no només fer trobades d'espais de reflexió en ètica o comitès d'ètica, sinó generar aquelles bones pràctiques que molts de vosaltres en el món judicial sé que heu escrit, però ja s'han quedat amagatzemades, però no han arribat. El codi ètic podria ser una manera de regenerar mentalitats. Podria també ser una molt bona manera de formar-nos. Perquè la formació professional, estrictament professional, és d'especialitat, però també de forma. Tota formació professional és una deformació professional. I t'acostumes a veure les coses molt des de la teva perspectiva. Quan els espais de trobada, els comitès d'ètica, són necessàriament interdisciplinars, resulta que el jurista te fa veure coses, o el fiscal te fa veure coses que tu no sabies, i el metge te fa veure coses i el que està treballant des de la perspectiva més de cuidado, d'educador social, i quan ens juntem
i treballem en la interdisciplinaritat, som capaços d'entendre millor la complexitat del cas i de les persones i les possibilitats reals de l'organització avui i quins canvis hauríem de fer en l'organització perquè demà passat sí que pugui ser. Això significa, per tant, demanar formació en aquestes qüestions. I aquesta jornada és una aposta per formar-nos en qüestions d'ètica, perquè no basta amb la bona voluntat ni en la consciència tranquil·la. La ètica és també d'aprenentatge. Des del punt de vista ètic, hem de dir que aprenem també històricament. Què vol dir això? Que no aprenem coses que han sortit malament fins que ens ha passat. Per dir un tòpic. Quan l'impensable, allò que pensaven que era impensable, passa, dona molt que pensar. I arriba tard el pensament. Per posar el típic exemple de quan l'Holocaust nazi passa en Europa, l'impensable passa, és quan es posa a pensar que ha passat. Doncs bé, en aquest moment, quan comencem a tenir problemes greus a les presons, que és, ens han parlat aquest matí, sembla ser que no baixa, no augmenta necessàriament el grau de delinqüència, però augmenten el nombre de persones a les presons perquè augmenten les condemnes, augmenten la reinserció, no reinserció social, sinó reinserció en la presó. Fracassen totes les vocacions de reinserció social, potser val la pena, en comptes de desagafar-nos desmoralitzats i llançar la tovallola, repensar què coses estem fent regular, què coses no estem fent, què coses estem fent bé mantenir-les i què coses caldria regenerar i posar en marxa. I entre les coses que posem en marxa que no teníem són aquestes iniciatives de codis d'ètica, comitès d'ètica, espais de reflexió, rendiment públic de comptes. I vaig acabant amb algunes conclusions. Aquest codi d'ètica va dirigida a l'estaf i, per tant, als professionals. Però qui més valoraran el canvi en el servei són els reclusos i les seves famílies. Per tant, una mesura per avaluar-la no és que pensem nosaltres del que nosaltres hem fet, sinó des del moment en què es va iniciar el codi ètic hi ha algun tipus de canvis apreciables pels usuaris de les presons, per les persones ateses. Els principals afectats per la decisió han de prendre part en la presa de decisió. Jo no només puc posar-li bona voluntat, sinó que la qualitat és satisfacció d'expectatives. Els usuaris han de participar d'alguna manera en si han notat algun canvi des de que estem treballant. Les famílies, els associats amb vosaltres batallant per la mateixa causa, organitzacions no governamentals, humanitàries, fundacions tutelars, etcètera, etcètera, tota aquesta quantitat de gent que treballen amb vosaltres. I una última qüestió abans d'anar a les conclusions. Hi ha experiències que ens han sortit bé, regular i malament. I vaig a parlar del món que jo conec, que és el món de l'ètica aplicada en entorns socials i sanitaris. Què ens ha sortit bé? En el món de la bioètica, què ens ha sortit bé? Ens ha sortit molt bé, a Catalunya molt en concret, perquè és el comitè, quan fem les coses bé, val la pena presumir també d'elles, no només fustigar-nos. El comitè de bioètica de Catalunya és el més prolífic en documents de tota Espanya. Portem 20 anys funcionant i tenim molts documents publicats, més que qualsevol altre a Espanya. Vam aconseguir un canvi en la llei d'autonomia del pacient. La llei va sortir d'una proposta nostra de que calia fer un canvi legislatiu en el respecte a l'autonomia del pacient. No podíem esperar que algú al Parlament digués potser hauríem de fer... Nosaltres vam dir que caldrà fer això perquè els professionals estem veient que els canvis de mentalitat, passar d'una medicina paternalista a una medicina autonomista, no només és una qüestió de canviar la mentalitat dels professionals sanitaris, cal també canviar la legislació, posar en marxa consentiments informats, reconèixer el document de voluntats anticipades. Nosaltres no esperem a que la llei ens faci cas, sinó que toquem a la porta del legislador i diem, escolti, hauria de legislar això. Per tant, com va aconseguir canvis legislatius? Perquè a l'exposició de raons hi ha argumentacions ètiques i el Comitè de Bioètica de Catalunya a vegades es trobava que l'ordenament jurídic no es permetia com a professionals fer una feina en coherència amb l'ètica. I això s'ha aconseguit. S'ha aconseguit també canviar molt la mentalitat de professionals. Com? Fent molta formació. I que a poc a poc va quallant, a poc a poc, eh? Jo sé que encara molts de vosaltres us trobeu amb persones professionalment impresentables des del punt de vista ètic, però crec que a poc va quallant aquesta mentalitat de respecte a l'autonomia del pacient, dret a un rebuig a un tractament eficaç,
l'aliança terapèutica dialògico-deliberativa amb el pacient, a vostè què li sembla aquest tractament, consentiments informals, document de voluntats anticipades, etc. Això, per tant, canvis de mentalitats, formació de professionals, fins i tot canvis legislatius, això s'ha aconseguit. També hem aconseguit, i per a bé, el més interessant per mi, que és crear els comitès d'ètica assistencials. Crear espais de trobada dialògico-deliberativa, on un no ve amb la resolució presa. Des del punt de vista ètic, la majoria de les solucions són sospitoses. Sabeu per què? Perquè les necessitem tant, les solucions, que ens precipitem en tenir-les. Les qüestions ètiques sempre generen angoixa. Primera, per la dificultat inherent al cas, perquè treballem amb persones. I vosaltres treballeu amb persones i amb el futur de les persones, no només amb el seu present, si feu o no la feina de reinserció o educació. I això angoixa. Sinó també perquè la següent pregunta immediatament a què haig de fer és: i si m'equivoco? I aquesta pregunta és molt sensata. Hi ha quatre sigles que a mi m'agrada recordar quan parlo d'aquestes qüestions d'ètica aplicada i que en el món bioètic i en el món de serveis socials estem intentant implementar. Dos P's i dos R's. Demanar permís, demanar perdó, respecte i responsabilitat. Demanar permís per fer preguntes, perquè entrem a bocajarro en la intimitat de les persones, a les cel·les de les persones. Demanar permís per escoltar, demanar permís per fer una entrevista en profunditat, demanar permís per traslladar dades confidencials a altres agents que haurien d'intervenir i que haurien de tenir el permís per poder fer això. A vegades això està molt reglat per llei, per altres coses no tant. Segona, demanar perdó, perquè ens equivocarem. Som humans. Com gestiona una organització? No només els seus errors, sinó allò que no són errors, però són efectes col·laterals indesitjables. Evidentment, el tema de no només error judicial, sinó que no es va poder demostrar d'altra manera, manca de legislació pertinent en aquella època, condemnes d'alt. Demana perdó. Això també és humà i és ètic. Respecte no és només respecte, respecte, respecte vol dir mirada atenta, respiquiere vol dir mira atentament. I cada persona és una persona. Mira atentament, i això vol dir respecte. No a tots igual, sinó equitat vol dir tracte igual als iguals i desigual als desiguals. I per últim, responsabilitat vol dir rendiment de comptes, fer-te encàrrec i carregar amb la realitat. I aquí hem de fer canvis importants de mentalitats i hem de formar la gent, i en el món de la bioètica hem fet una gran formació de professionals i hem aconseguit implementar espais dialògico-deliberatius on discutim, i molt, què és una solució. I fins quin punt és una solució, i a vegades és una intervenció que no augmenta el problema, però no soluciona el problema. I per tant, acotem el nostre poder, acotem la nostra responsabilitat. I aquests espais dialògico-deliberatius de pensament disposats després a l'acció és el gran encert de la bioètica. En què hem fallat? Els comitès d'ètica assistencial estan atrofiats. Van fer una feina ben feta, tenen 20 anys i ara estan en una certa atròfia de creixement. No arriben suficients casos, els casos arriben fonamentalment de professionals, no arriben de societat i de ciutadania, arriben els que arriben, és a dir, hi ha especialitats que arriben molt, i especialitats, no és que no tinguin problemes ètics, és que no el veuen. I un altre problema molt greu, que el comitè es reuneix cada cert temps i el pacient, la urgència, la emergència demana, estem molt lluny, som lents, no només el dret és lent, nosaltres també, i per tant calia que no se delegués tant en el comitè d'ètica una decisió que ha de prendre i dur a terme el professional que jo reivindico de trinxera. I la millor manera de suplir-ho és el que hem intentat fer en serveis socials per a copiar el que han fet en bioètica, però que no surti gaire bé, que és per a que no hi hagi aquesta atrofia del comitè de bioètica, és apropar-ho més a la trinxera. No fem comitès d'ètica tan grans, tan feixucs, tan interdisciplinars, tant amb gent de fora, amb experts en ètica, amb experts juristes, perquè estem lluny. En el dia a dia
empodera o apodera en català al professional per a que ell mateix pugui deliberar i discutir amb els mateixos que té al voltant. I per tant, espais molt més reduïts, molt més àgils, molt més flexibles, això sí, units per la causa. La teva resposta no és la teva resposta, és la resposta institucional. I per tant, una acció col·lectiva i concertada. I això és una cosa que s'està funcionant molt bé. En ètica de l'empresa, que funciona molt bé? Doncs aconsegueixen en alguns països que això que van a començar a anomenar responsabilitat social corporativa s'està convertint en llei. I allò que abans era malament moral, ara és un delicte ecològic. I allò que era l'explotació de mà d'obra infantil, Kofi Annan, Global Compact, estan millorant legislativament coses que abans semblava que... I a vegades no es pot fer canvi legislatiu, però s'apel·la a la pressió social de la ciutadania, que també pot ajudar molt a prendre consciència d'una determinada problemàtica. De manera que tenim molt bones iniciatives en altres àmbits i en justícia podíem copiar algunes que sabem que ens han funcionat molt bé. I ara sí, ja vaig concloent. Un codi ètic és fonamentalment un codi a la recerca de la qualitat total i d'excel·lència. I l'excel·lència no es pot exigir, però sí que s'ha de fomentar, reconèixer i compartir. Això significa que hem d'establir organismes i, per tant, institucionalitzar l'ètica amb espais, amb comissions, amb documents, per a que quan arribi el problema no ens posem a agobiar-nos, sinó que ens agafi no només pensats, sinó sobretot organitzats. I no cadascú pensant des de la seva ètica personal, sinó tots sota el mateix paraigua de l'ètica cívica pública i de la mateixa administració de justícia, la mateixa Departament de Justícia, per a gestionar els conflictes que genera la relació amb les persones ateses usuàries, amb les famílies, o les relacions intra, les discrepàncies que tenim amb nosaltres o les problemàtiques que tenim amb la legalitat, amb el dret positiu i les qüestions d'equitat i epiqueia, de llacunes jurídiques o d'obsolescència de les lleis. Segona, és una magnífica oportunitat de treballar-nos la manca de tradició en la accountability, en el rendiment públic de comptes. Què fem a les presons? Què ens està sortint regular, què s'està sortint malament i, per tant, de rendir comptes del que passa dintre de les presons. De rendir públicament comptes. I no només del llibre blanc de la justícia, on diem número de presos i tal, no, sinó també altres qüestions més interessants que són les qüestions dels intangibles ètics, no? Que tenen al final certa tangència. Això què significa? Que hem de pensar molt què fem bé. Comparteix, fes bones pràctiques, juntem-nos i repartim com hem fet una bona jornada, doncs això de reinserció, que del dia 16 hi ha una jornada que es parlarà d'això. Què fem regular? Com gestionem els errors, les contradiccions, les incoherències? Com ho gestionem? Aprenem molt dels altres i dels errors. Molt. I tercera, què no estem fent? I hauríem de fer-ho. Quines iniciatives a la llum del segle XXI hauríem de posar en marxa? I això significa, per tant, mesurar moltíssim qui és la gent, l'agente, què valors, accions, conseqüències i en quins afectats. I fer-nos una roda de tots els stakeholders, que són els que hem de dir com tenim el nivell de justícia d'un país, que és inversament proporcional a la incidència en ell de la sort. No deixis la justícia a la seva sort, gestiona-la. I com se gestiona? Des de la involucració, fonamentalment, de qui té més poder. En primer lloc, l'administració. Ella ja ha fet la seva. Ara toca també involucrar els professionals, però professionals, feedback en l'administració per dir-los cal que es doneu això, cal això altre, però nosaltres també rendir comptes d'una vegada ens han donat això, què fem amb tot plegat. Un codi ètic acota, posa límits a allò que és legal i legítim i allò que és il·legal i legítim. Però intenta promoure quotes d'eficiència. I per tant, no vull que es converteixi l'ètica ni en un article de luxe ni en un quixotisme virtuós, sinó que es tracta de també gestionar-la i rendir públic comptes del que ella es fa. I això implica un canvi de mentalitat, un important canvi de mentalitat. I per acabar amb dues últimes conclusions. No caiguem en dues fal·làcies.
la intel·lectualista i la voluntarista. Una fal·làcia és donar raons, exposar raons, rendir comptes, però falsa. Fal·làcia és un document fals. La fal·làcia intel·lectualista, ja sabem què hem de fer. Ho diu el codi. Ja sabem a qui consultar en cas de dubte sobre què fer quan diu el codi. No basta amb saber-ho fer. Cal voler-ho fer. I no cal voler-ho fer individualment. Cal organitzar-se, concertar-se i deixar de fer coses si ara, a més, haurem de reunir-nos per fer comitès i espais de reflexió. Què deixarem de fer? O com jerarquitzarem les tasques a fer? I tampoc caiguem en la fal·làcia voluntarista. No basta ingenuament amb voler-ho fer i apuntar-se al bombardero. Saps fer-ho? Pots fer-ho? Et deixen? Quines iniciatives caldrà per poder saber i fer-ho i que ens deixin? Aquesta és una altra prèvia. I per acabar, l'ètica té dos grans perills i en el codi ètic s'anomena un i és molt conegut, la corrupció, les corrupteles. Però l'altre és l'autocomplaença. Està encantats de conèixer-nos. Que tinguem un codi ètic, que tinguem comitès d'ètica, implicarà un esforç per millorar-ho bé, però ni ens donarà la salvació eterna, ni ens donarà un premi ètic a la millor administració de justícia, ni ens donarà res d'això, perquè l'única tranquil·litat de consciència que un humà honest es pot permetre és el saber-se contínuament intranquil de que en qualsevol moment la podem pifiar i que el que intentem fer és fer-ho de la millor manera que podem avui. I demanarem disculpes si ho hem fet malament i sempre i contínuament continuarem aprenent també en qüestions d'ètica. Moltes gràcies per la seva atenció.